La universitat m'ha portat, primer de tot, amics, esforç i un món nou de conèixer de tecnologia. El bo que jo trobo molt bé de la universitat és ja no en si el procés acadèmic d'aprendre, sinó l'esforç d'aconseguir-ho, perquè després quan t'eixes fora es nota molt. O sigui, que sàpigues més o menys d'una tecnologia és qüestió de temps, però l'esforç de tindre que lluitar molt per aconseguir passar un examen o una prova, o etc., és el que val fora, que és que dia a dia estàs examinant-te pràcticament. I això en la meva època d'estudiant. I en l'època actual d'empresari, els contactes que puc tindre tant en els grups d'investigació com a nous estudiants, que poden ser gent que ens interessa molt a les empreses per a incorporar als nostres projectes, talent. O sigui, que trobar talent i donar les opcions a la gent que està estudiant de poder quedar-se en la zona. Jo recomanaria estudiar a la gent telecomunicacions en el campus de Gandia perquè, a part de que n'hi ha nivell, de que n'hi ha molts bons projectes, professors i opcions, la zona és molt paradisíaca. Estudiar ací et dona opcions a moltes coses, la platja, amics, contactes, i és un poc diferent a estudiar en València. Així és com un xicotet Silicon Valley, diria jo. I que n'hi ha que universitat i n'hi ha que empreses que puguen portar a fer coses xules ací, doncs atrau. Sí, la meva empresa realment és Quadux Tecnologies, però treballem en diverses marques. La principal marca que estem treballant ara és Connectadux, que és, el que a mi m'agrada dir, és un operador global local. Ens dediquem a oferir serveis de telecomunicacions, d'internet, telefonia i mòbils, a particulars i empreses en tota la Safor. Tinguem cobertura pràcticament en tota la Safor en diferents tecnologies. En principi, majoritàriament en tecnologia Wi-Fi i WiMAX, però ara també en 4G i ara hem començat ja a desplegar fibra FTTH. Desplegament propi nostre. Hem fet un esforç i hem començat en el poble de Potries a desplegar fibra FTTH nosaltres mateixos, en els nostres propis recursos, i la nostra idea és anar a poc a poc portant aquests projectes als diferents pobles de la Safor.